Aquest projecte Ara Art és el segon any que està funcionant i té continuïtat amb els alumnes de sisè perquè l'any passat va començar amb els alumnes de cinquè, de primària de la nostra escola, de Montessori. Aleshores, l'any passat van estar treballant els drets dels infants, aquest any continua amb el projecte Ni etiquetes ni uniformes i realment ha estat molt interessant perquè un projecte col·laboratiu amb alumnes de quart d'ESO i alumnes de sisè de primària doncs és com fer xarxa a nivell de municipi que sempre és molt interessant. Aquest és el segon any que pintem murals i des de l'Ajuntament ens vam proposar que la Fundació Aguaba ens sensibilitzés sobre un tema que avui en dia és molt important dins de la nostra societat i dins del futur, que és els estereotips i la coeducació. Aleshores, ens van oferir uns tallers que és Ni uniformes ni etiquetes, amb el qual els alumnes es sensibilitzen i coneixen en profunditat el tema. I això ens dona la possibilitat que després, quan fem les videotrucades amb els alumnes del Montessori, ells ens faran un encàrrec en què les dues parts siguin coneixedores del que volem fer. Aleshores, des de l'EDRA, ja serà el segon any que el Jorge col·labora amb l'assessorament sobre el disseny i també la realització del mural. Hem fet 3 sessions dins del cicle dels tallers que es diuen Ni uniformes ni etiquetes i nosaltres, com també el taller canvia una mica en funció de qui el fa, llavors nosaltres treballem molt fortament la identitat, sobretot d'identitat de gènere i identitat cultural i busquem bastant que es posi sobre la taula la violència, la discriminació que es viu entorn a les identitats més divergents i així. A l'assignatura de Visual i Plàstica estem tractant amb les etiquetes i els estereotips i el que farem serà reflectar-ho fent un mural en el Col·legi del Montessori. És un projecte que fem per al servei comunitari, que fem a quart, per parlar de la identitat de gènere i les etiquetes i els estereotips. Clar, al ser un tema tan personal, al ser un tema com que remou tant, perquè al final estem sempre en constant lluita amb la nostra identitat i amb les identitats normatives que se'ns ha associat, clar, és un tema que costa una mica, jo crec, en un primer moment de treure així davant d'una classe, més en aquest grup són classes diferents, sempre hi ha un primer moment que costa que comencin a parlar, però potser sí que en aquest grup a poc es van començar a sentir més còmodes i ja sí que van començar a participar més, a obrir-se una mica més i està bastant xulo, la veritat és que les generacions que estan ara a l'institut i a primària no tenen res a veure amb la informació que nosaltres teníem. Properament farem unes videotrucades amb els nens del Montessori i parlarem de com volen que pintem el mural, de quines idees volen al mural i nosaltres farem esbossos i ells escolliran el que més agradi. Avui estem a l'Escola Montessori on l'alumnat de sisè de primària va encarregar a l'alumnat de quart d'ESO del Duc de Montblanc la pintada d'aquest mural que amb la col·laboració de l'Escola EDRA es farà en relació a la diversitat. De la guia educativa de l'assignatura Educació per la Justícia Global surt aquesta idea, aquest ni uniformes ni etiquetes, mirem les diversitats i el resultat d'un treball que agraïm a la Fundació Aguaba, la seva dinamització en 3 sessions, el resultat, com deia, és aquest mural que ens regalarà missatges per mirar la diversitat, com dèiem, sense ni uniformes ni etiquetes.